Per molts barcelonins, la Sereria Sobirà és una botiga emblemàtica i coneguda, però la persona que hi ha al seu darrere, Jordi Sobirà, ha vist reconeguda la seva feina avui en un àmbit molt diferent, el de la promoció i difusió del cant coral, per la qual ha rebut la medalla d'or al mèrit cultural. Tu has sigut capaç de mantindre viva la flama de la Sereria Sobirà i del món coral. Dos èxits, dos coses importants, importants per a la nostra ciutat. La teva passió ha deixat una bona empremta a Barcelona i a Catalunya i ha despertat l'interès de moltes persones per la música. Un llenguatge preciós, probablement el més bonic per expressar els nostres sentiments. Un llenguatge universal que agermana els pobles, com tu, Jordi. Impulsor de la Federació Catalana d'Entitats Corals, Sobirà ha posat en valor la feina feta des d'aquesta entitat. Per definició, cantar en un cor és una activitat que es fa en grup. Tothom hi participa formant part del conjunt, en igualtat de condicions, sense destacar per damunt dels altres. Amb ells he compartit l'honor de treballar per la música i amb ells m'agradaria compartir aquesta distinció del dia d'avui. Moltes gràcies. Gràcies a tots. L'acte de lliurament ha finalitzat amb una interpretació de l'Orfeó Gracienc, que enguany compleix 110 anys.